Pascal Comilade van tocar dissabte a la nit al Festival Interludi de Calonge. Malgrat les previsions de pluja, els dos músics, coneguts per la seva heterodòxia, van fer honor a la fama d'inclassificables durant la presentació del seu nou disc, Mosques de colors, un conjunt de cançons inèdites fruit de la unió dels dos artistes. Melodies minimalistes amb piano i lletres iròniques amb interpretació teatral van ser alguns dels elements d'una nit que no va deixar indiferent a ningú. I què té de mal aquesta mulata? Doncs que és virtual. I no pots tocar-la. I què té de bé? El Festival Interludi enceta aquest dissabte el seu Equador i ho farà amb la col·laboració del Festival Pròxims, el gran festival català que enguany comptarà amb la presència d'Enzima, Standstill, Jaume Sisa, Quimi Portet i Joan Miquel Oliver, entre d'altres.